que a partir del dia 27 estarà l'exposició del Tresor Parroquial de Benassal. Nosaltres la tindrem fins al dia 15 de setembre i esperem que vingueu tots a visitar-la. Aquesta exposició coincidís en la mostra de la Fira d'Oficis que farem el 26 i el 27 d'agost. De la Diputació hem cregut sempre que l'aposta per conservar el patrimoni era o és de les apostes més rentables que aquesta institució podia dur a terme. Primer, perquè qualsevol poble que no sap d'on ve i no recorda d'on ve, és difícil que sàpiga el camí que ha de seguir de cara al futur. I perquè crec que un encàrrec que tots tenim en la nostra tasca en la vida és intentar llegar-li als nostres descendents, als nostres fills i nets, les coses en millors condicions de com les vam recibir dels nostres pares i abuelos. Benassal, que evidentemente es uno de los municipios de toda la comunidad valenciana que conserva una serie de tesoros, no solamente de tesoros litúrgicos de plata, como son las dos cruces o toda una serie de cálices importantísimos, sino tiene una colección de textiles antiguos que son únicos en la comunidad.